amb sa bicicleta, te faig rodar el planeta. Som jo com una fletxa, si veus passar una estela, la telma de novembre, la mà una bassa d'oli, només veig ties bones i mortes de petroli. Vaig estivant pedretes, sotrats i clavelleres, com una formigueta, empeny la geosfera, una hora dins Angola, mitja hora a Filipines, modien els taxistes, ses vees peatones. Per jo i tots els ciclistes, amb una bicicleta, fan circular ses coses, aquesta melodia. Devia abordar quan ha sortit Teresa Rampell. No ho admetràs, però et veus en el mirall de l'ascensor i et trobes guapa. Uns amics fan sonar el claxon des de l'altra banda del carrer. So d'un motor accelerant sobre el pont de Vallcarca. Que soni un rock and roll, que baixin les persianes tots els comerciants. Que hi hagi una conversa tonta sota una lluna clara. El barri dorm tranquil, aliè, que hagi arribat el dia gran. La cara de la Teresa s'il·lumina quan un cotxe ve de cara. I mentre arrenca el més xulo abans que se